Mireu, un moment. Veieu, ara la Misha està gravant-me aquí, espera. Veieu, mireu, ara estem aquí a la sala Beckett. Jo esperant a fer una mica por. A veure, mireu. Aquí està Ignasi. Bon dia, de Books and Foxes. A Instagram, a YouTube, a tot arreu on el podeu trobar. Aquí estarà. Àfrica deconant literatura a Instagram i a YouTube. Nota una... No, jo sóc la Lona d'Alion 715. Una cosa. Que el canal està una mica mort, però bueno, és igual. Que s'està allà, està bullint molt material i no, en realitat no. Està bullint, però està bullint al congelador. M'entens? Vull dir, espera, ara tot allò. Vídeos algun dia. Algun dia. Bueno, aquí tenim la Misha, que no crec que faci falta que faci spam de la Misha. Perquè... Sí, és molt divertit això. Bueno, doncs això, i bueno, jo sóc el Lluc dels Boctubers de Crèdit, per si no em coneixeu, per això esteu al meu canal. No, és broma. Bueno, que se'm cansa el braç. A mi també, saps? Això és el problema de fer vlogs. Bueno, doncs tota aquesta gent el podeu seguir i la podeu... Espera un moment, quina càmera més dolenta interior, tio. Encara estàs gravant? Ara. Vale. Aquí hi ha canvi. On miro? Bueno, a les dues. Mira, ai. Ara mateix estem compartint... Jo amb el mòbil fent un vídeo dels vídeos. Vale, traieu tots el mòbil. Espera, que no surt... Ara no surt la Misha. És que com que soc tan alta... És que això és molt difícil, eh? Uau! O sea, Uau, això és molt divertit, eh? Som realment... A veure, ens hem de posar tots a la mateixa lloc. Vols dir que ho aconseguirem, Lluc? Uau, això sí que es mereix una foto, el que estic veient. Posa't. Ara qui fa la foto? Mama, mira! Que algú ens faci una foto d'aquest moment èpic Però dels si es posa darrere es veurà també la foto. En fi. Ai, quasi. Oh, que bonic. Bueno. Això és Que vingui Andrea. Sí, això és el que fem, eh? Som Bueno. youtubers i això és el que fem, sí. Bueno, realment, un moment. Sabeu que no se sent res, no? O sigui, bueno, estem aquí tots els booktubers gravant. Aquí, bueno, l'Ignasi, tots aquests. Bueno, i tal. Per cert, Ignasi, Sí? que quedi constància de que tu tinc una col·laboració pendent. Exacte. Que quedi constància que amb vosaltres dos tinc una col·laboració pendent. Aquí... I per què no ho fem tots plegats? I ja està. La podríem fer tots plegats com estem fent ara mateix, però no sé, Misha, no ho veig, Bueno, aquest vídeo és molt random, però molt random. Hi ha moltes càmeres, o sigui, però moltes. Bueno, pues us heu perdut el moment en què estàvem tots posant les càmeres així i estàvem gravant tots el mateix plànol. Molt bo. Bueno, Al fons tenim pues la aquí, Misha. desitjant, en realitat, tots... I aquí tinc Hola, el Lluc que no es vol presentar. de Lluc d'Octubre del Claret, per si d'esto, estem gravant aquí ara mateix. Bueno, doncs això, el que volia dir. En realitat, mentre tothom està aquí gravant vídeos de YouTube i tot això, en realitat, el que tots estem fent és intentar desxifrar el final de l'obra, perquè encara no ens ha quedat massa clar, i a més, a part de parlar de col·laboracions, que també és una cosa que tenim tots pendents, estem parlant sobre què volem a la Roser, que és l'actriu que fa el paper d'Andrea Pixelada en l'obra d'Andrea Pixelada, que volem que es faci un canal de YouTube que sigui Andrea Pixelada i parli de llibres, que sigui booktuber. La volem i li farem tots spam, si us plau, ja, aquí, al món de YouTube en català o en castellà o com és igual, nosaltres li farem spam igual, o sigui, si us plau. Jo sempre parlo, bueno, tècnicament no parlo sol, parlo amb els meus subscriptors. Bueno, jo no m'he presentat. Hola, sóc el Lluc dels Booktubers del Claret i avui us porto un vídeo des de la sala Beckett. Bueno, doncs això. Aquí, acabant el vídeo perquè se m'està cansant el braç. Bueno, mama, és un moment històric. Estem 5 persones amb el mòbil gravant el mateix vídeo. Bueno, i aquí tots els booktubers i tal. Bueno, i tu tens massa espalades a les mateixes càmeres. Hola, sóc Ignasi i estem a un vídeo de Books and Foxes. Podríem crear una paradoxa.
Estem creant la paradoxa dels vídeos de YouTube. O sigui, quin estrès. Hòstia, a veure, uau, això... Fem una col·labo que et digui la paradoxa dels vídeos de YouTube? O sigui, sisplau, apunteu-vos-la. Bueno, acaba d'enregistrar en 5 càmeres diferents. No, però sí, aquella potser no. però Lluc, és que aquesta és la col·labo. O sigui, És la paradoxa dels vídeos de YouTube. I és que la paradoxa dels vídeos de YouTube. Ens estem estressant tots, però, sisplau, a part de la sala B, que et vull que poseu en aquest vídeo hashtag paradoxa dels vídeos de YouTube. bueno, O sigui, sisplau. enfoqueu-me tots un moment, sisplau. Enfoqueu-me un moment. Com sempre, no? No és per res, però jo tinc molts llibres per llegir i me n'haig anat a casa, o sigui que... Mira. Deixem ja? O què? Deixem-ho aquí. Deixem-ho aquí. Estem creant Misteri vol ploure. una col·laboració. És la paradoxa dels vídeos de YouTube. Tots estem gravant exactament el mateix vídeo des del nostre punt de vista. Com dirien a l'obra, tot depèn del punt de vista. És que ens queda tantes coses de l'obra, és que en realitat les frases de l'Andrea eren molt mítiques. Se'm caurà el mòbil perquè no sé com parar el vídeo. Bueno, i si baixem tots... I si deixem de gravar tots alhora? 3, 2, al quadrat.